anem a parlar sobre la Mancomunitat de Municipis de la Ribera Baixa. I per això ens acompanya el seu nou president. Ell és el suecà Vladimir Mikó. Vladimir, benvingut. Moltes gràcies. Com deia Vladimir, nou president de la Mancomunitat perquè ha sigut recentment que t'han escollit com a president. I aprofitant que estem així, pues, bueno, donar-te l'enhorabona per ocupar aquest càrrec i que ens contaris pues, una miqueta sobre la Mancomunitat. En realitat, aquesta entitat, de què depèn? De qui depèn? Pues, l'entitat no depèn exactament de ningú, sinó dels municipis que la integren, perquè al final el màxim òrgan decisori és el plenari de la Mancomunitat i el plenari el formen dues persones de cada ajuntament que forma part d'aquesta Mancomunitat. Després és com un ajuntament, com una entitat local supramunicipal, val? I després dependrà econòmicament de subvencions, puga ser de diputació, puga ser de conselleria, depèn de a quin àmbit ens referim. Normalment estan agrupades això per comarques, no? Així tenim la de la Ribera Baixa, que té la seva seu així a Sueca, no sé si sempre ha sigut així, des que es va instaurar, però bueno, està formada per una sèrie de poblacions que jo les vull dir perquè normalment sempre han sigut estes: Albalat de la Ribera, Almussafes, Benicull, Corbera, Favara, Fortaleny, Llaurí, Polinyà del Xúquer, Riola, Sollana, Sueca i Cullera, 12 municipis en total. Però sí que és de veres que Cullera s'ha inclòs ara recentment, abans no estava. Cullera se'n va eixir farà cosa d'uns anys de la Mancomunitat, perquè els municipis al final són lliures de decidir si entrar o eixir de la Mancomunitat, si formar-ne part o no formar-ne, i ara Cullera ha tornat a integrar-se dins de la Mancomunitat. Teníem també, bueno, hi havia un juí pendent entre la Mancomunitat de la Ribera Baixa i Cullera, perquè hi havia un deute ahí darrere i tal, però el juí paral·lel al juí Cullera pot decidir, perquè els dirigents de l'Ajuntament no són els mateixos que quan es va instaurar el juí, Cullera pot decidir tornar a integrar-se dins, encara que el juí estigui en marxa i demés. La que ha decidit ara recentment eixir-se'n de la Mancomunitat també ha sigut Almussafes. Almussafes lliurement ha decidit que ja no vol formar-ne part de la Mancomunitat, per tant se n'ha eixit. Va per comarques, diríem, i n'hi ha en totes les comarques o... Quin àmbit, hasta quin àmbit això arriba, no? Perquè... Sí, jo penso que en quasi totes les comarques hi haurà alguna mancomunitat, perquè al final es tracta de aunar esforços entre sobretot els municipis més menuts per aconseguir serveis a un cost més baix. Per exemple, un municipi menut d'esta comarca, com puga ser Fortaleny o Albalat, si mancomunen un servei, els costa molt més barat i a lo millor no tenen que pagar, per exemple, un sou d'un funcionari a jornada completa perquè no li fa falta, i en el seu capítol de que és el que va destinat a sous de personal, no tenen suficients diners per a poder pagar a un tècnic de serveis socials, per exemple. Per tant, se paga des de la Mancomunitat i aquest tècnic fa de tècnic per a tots els municipis, sobretot els més menuts, perquè els més grans com Cullera i Sueca sí que tenen serveis socials, que és del que estem parlant ara, propi. Entonces tindrien accés a aquest servei, el que dius tu, i no, directament no és un cost. I el que és la seu normalment s'ubica en les capitals de comarca, per exemple, en la Ribera Baixa, el cas així a Sueca, o la Safora, Gandia, és així, no? Sí, sí, sí. Normalment la seu s'ubica en la capital, perquè per a algo és la capital de la comarca. Sueca en el seu moment va cedir el terreny per a fer l'edifici de la Mancomunitat i l'edifici es va pagar des d'una aportació de presidència de la Generalitat, crec recordar, que en aquell moment tenien uns diners ahí destinats per a fer sobretot seus de les mancomunitats i demés. La de Sueca també ha sigut reformada, no? S'ha anat ampliant. Conta'm-nos una miqueta quina estructura té ara allí dins com funciona. Sí, de fet ara se'ns queda menuda de nou, perquè tot el tema, sobretot del que estàvem parlant abans de serveis socials, és un àmbit que ha crescut tantíssim. Malauradament, la població cada vegada recurreix més a aquests serveis perquè cada volta hi ha més necessitats per part de la població. Per tant, ha crescut tantíssim el Departament de Serveis Socials que se'ns queda menuda la Mancomunitat. En un principi, la Mancomunitat només s'encarregava del benestar animal i de algunes cosetes més, molt ínfimes,
però a dia d'avui la Mancomunitat ha anat carregant-se de més serveis i més serveis i l'edifici se'ns està quedant menut, però ja en el seu moment, en l'adequació de l'edifici que feren, es va preparar per a poder fer-se un pis més a la planta de dalt, el que és ara terrassa, i en el pròxim, pot ser el pròxim pla d'inversions que demanem des de la Mancomunitat, pot ser que vagi destinat a ampliar aquest edifici i dotar-lo dels espais que necessita. Pel que fa al personal, n'hi ha personal especialista un poc en diverses àrees, no? Perquè sempre nosaltres, quan hem anat allí a gravar diverses coses, tant hem parlat amb gent de joventut, igualtat, educació ambiental, o sigui que n'hi ha una miqueta de... Sí, a veure, allí ara sobretot els departaments més grans és, com he dit, serveis socials, que és un gros, i després joventut, que també hem crescut moltíssim des de la Mancomunitat en el tema de joventut. Després tenim un departament que és ADL, vale, l'Agència de Desenvolupament Local, i que és un servei del que Sueca es beneficia, perquè per exemple joventut i serveis socials nosaltres ho tenim propi, Cullera també, però ADL sí que ens beneficiem d'aquest servei, perquè així tenim 5 ADLs que s'han demanat per mitjà de la Mancomunitat, que estan treballant entre així a l'Ajuntament de Sueca, Ajuntament del Maresme i Ajuntament del Perelló. Per tant, és un servei molt important també, perquè al final es tracta d'un departament molt necessari per a un ajuntament, perquè s'encarrega dels plans d'ocupació, s'encarrega de demanar subvencions, per exemple, ara a dia d'avui en Sueca estan demanant també subvencions europees i ficant-se al dia en aquestes coses. El dia que tinguem també un departament de fons europeus, potser els ADLs es dediquen més als plans d'ocupació íntegrament a això que a l'altre, que és la seva finalitat. Però bueno, a dia d'avui estan encarregant-se també de les dues coses. I imagina que en la major part dels casos treballen també en coordinació amb l'Ajuntament, no? Sí, sobretot. Anem a veure, nosaltres al final no som un ente autònom, simplement que nosaltres estem al servei dels ajuntaments. Nosaltres som com una coordinació, actuem de coordinadors. I al final l'Ajuntament és el que diu necessite això, necessite allò, i nosaltres ens acoplem i coordinem a tots els ajuntaments. I en el cas dels pobles més menudets, per exemple, els serveis, perquè clar, la seu està ací, diríem, en Sueca, no? I tots els altres pobles de la Ribera, sí. N'hi ha alguna seu també auxiliar? O? No, les seus dels demés pobles són els propis ajuntaments. Nosaltres destinem personal que va a cada ajuntament, el destinem, per exemple, de la Mancomunitat a Fortaleny, i Fortaleny ja s'encarrega de dotar-li d'un despatx o de dotar-li d'un lloc X dies a la setmana que va aquesta persona per a que ell faci el seu servei allí. En Llaurí igual, en Favara, en tots els pobles igual. I normalment, per què, bueno, ja ho has comentat un poc, no? Però per què els convé als pobles? En general, per què volen participar de la Mancomunitat? A veure, és molt millor estar en coordinació en tots els pobles de la teva comarca, perquè en un moment donat qualsevol servei et pot eixir més econòmic. És evident que la Mancomunitat no té tots els serveis que té un ajuntament, però, per exemple, serveis socials, els pobles menuts, és un departament que és tan gran que no poden fer-li front a este departament. Per tant, en la Mancomunitat fan una gran llavor, sobretot en serveis socials. Joventut, un altre tema. Joventut, a lo millor un poble xicotet no té recursos per a contractar un tècnic de joventut o un dinamitzador o un tal. Des de la Mancomunitat es fan activitats i sobretot creen sinergies dins de la pròpia Ribera Baixa, per exemple, perquè si es fa un acte en Sueca o en Fortaleny o en Riola de joventut, també crees aquest vincle entre tots els altres pobles que van al mateix acte. Per tant, al final sempre és beneficiat tots i cadascun dels municipis de la Ribera Baixa en cada activitat que es fa des de la Mancomunitat. I Vladimir, el que és l'estructura de la Mancomunitat, comenta'ns una miqueta com funciona, quines persones poden formar part i com s'elegeixen els càrrecs. Val, com que és un òrgan, o sigui, com que la Mancomunitat és un ente propi, que té un, un,
un codi propi, una personalitat jurídica pròpia, es forma mitjançant dos delegats de cada ajuntament que forma part de la Mancomunitat, i aquests delegats formaran el pleno entre tots, i aquests estan triats pel propi pleno de cada ajuntament. Per tant, cada ajuntament en un plenari ha d'escollir quines dues persones d'aquesta corporació municipal van destinades delegats al pleno de la Mancomunitat. Així en Sueca i en tots els altres pobles sempre és l'alcalde i un regidor o regidora. En aquest cas, els que anem som des de Sueca, l'alcalde Dimas Vázquez i jo com a regidor, i després dins del plenari de la Mancomunitat, qualsevol que forma part, evidentment tots són o alcaldes o regidors, perquè són de cada poble els mateixos, qualsevol que forma part del plenari pot presentar-se als òrgans de govern, que són president, vicepresident primer, vicepresident segon i prou, tres. En aquest cas em vaig tirar avant en això de presentar-me president, i després vicepresidències està Amparo Giner de Benicull i Òscar de Polinyà. I normalment aquests càrrecs també cada quan se renoven? Aquests càrrecs van igual que les eleccions, perquè després d'unes eleccions canvien els governs, canvien les corporacions, canvien la gent que forma part d'un plenari, per tant s'han de renovar. El que passa és que van sempre mig any després de les eleccions, perquè entre que tu convoques unes eleccions, es celebren les eleccions, es forma el govern local i teniu tota una estructura organitzativa des de l'Ajuntament, es fiqueu al dia i demés, eixa Mancomunitat ha de funcionar igual. Per tant, sempre les constitucions o la dissolució del plenari de la Mancomunitat sempre és mig any després de la celebració de les eleccions. O sigui que has de ser regidor de l'Ajuntament per a poder accedir allí, però no fa falta estar en l'equip de govern. Per a ocupar els càrrecs de presidència sí, però pots estar també en la Junta, no? Sí, vull dir, tu siguent regidor d'un poble, encara que estigueres en l'oposició, a lo millor en el plenari elegeixen que vagis tu a la Mancomunitat, per exemple. En aquest cas, recentment s'ha canviat aquest òrgan de govern, i tu quin contacte tenies? No sé, imagina que es coneixeríeu, quin ha sigut un poc... A veure, normalment quan estàs en un càrrec de regidor d'un poble, sobretot Sueca, que encara que és una ciutat, encara tenim un esperit de poble i de comarca i de més, en molts actes coincideixes amb els alcaldes i els regidors des de més pobles. Per tant, ens coneixíem perquè havíem coincidit, havíem hagut de fer alguna gestió conjunta i de més. El que passa és que nosaltres, com ja he dit abans, no tenim aquesta dependència de la Mancomunitat tan gran com sí que puguen tindre uns pobles més menuts, que sí que n'hi ha serveis que necessiten essencialment a la Mancomunitat. Nosaltres de la Mancomunitat només tenim els ADLs, i com que estan així, quasi que de la Mancomunitat no tenim tanta relació com pugui tenir un poble més menut. Però així i tot sí que sabíem de la situació de la Mancomunitat, perquè al final era una situació un poc irregular i preocupant per a tots els que formaven part d'aquesta Mancomunitat, perquè el president, per circumstàncies de salut, estava de baixa des de feia un any, hi havia un cert rumor de desgovern, i al final això no és una cosa que beneficia el funcionament d'una Mancomunitat, inclús el funcionament ordinari. La gent i el personal de la Mancomunitat, quan vaig prendre possessió de president i m'he estat ficant al dia aquestes setmanes allí, els comentaris són que hi havia una necessitat immensa de formar un govern estable de la Mancomunitat, de posar-nos al dia, de posar-nos a treballar. Per tant, al final, que aquestes coses tan irregulars estiguin passant en una Mancomunitat, al final els que perjudica és els pobles que integren aquesta Mancomunitat. I a partir d'ara intentarem que les coses isquen en una fluïdesa molt més gran que hi havia abans, i posar-nos al dia i treballar de valent. I tu, Vladimir, ara que, no sé, ocupant aquest càrrec, què suposa per a tu?
Quins reptes tens per davant en la presidència? Pues suposa molta feina, moltíssima feina. La veritat és que, com ja he dit, hi havia una necessitat molt gran d'una persona que estiguera al capdavant. Tampoc tenim habilitat nacional, que això és una pedra molt gran. A dia d'avui hi ha un tècnic de la Mancomunitat que està fent funcions d'habilitat nacional i així no pot sustentar-se una Mancomunitat. En algun procés judicial obert inclús i tal, necessitem també una habilitat nacional que estigui allí controlant les coses, supervisant-les, fent informes i demés, perquè al final és una entitat local supramunicipal i qualsevol ajuntament té una habilitat nacional i si no és així també hi ha una situació molt irregular o que les coses no es fan igualment bé i en una mancomunitat imagina't la necessitat d'una habilitat nacional. El que passa és que a dia d'avui no hi ha habilitats nacionals disponibles i és que estan disponibles a lo millor per circumstàncies personals d'ells estimen que no es fa falta anar a la mancomunitat. Quina és la funció principal que necessitaríeu d'aquesta persona? Al final és un secretari o una secretària que vinguera allí, que supervisarà jurídicament cada acord, cada resolució de presidència, cada plenari i que estiguera al capdavant jurídicament de la mancomunitat, perquè a dia d'avui el tècnic, la veritat, es bolca, fa funcions de secretari o secretària, però no és una habilitat nacional, no ha estudiat per això, no té la mateixa facilitat que pugui tindre una habilitat nacional que en el seu dia a dia es dedica a fer esta tasca. Quanta gent pot estar treballant ara allí en la mancomunitat de Sueca? La seu, més o menys? Sobre mig centenar de persones n'hi ha ara. Unes 50 persones n'hi ha treballant. Els sous no són de la mancomunitat, sinó que n'hi haurà a lo millor més de la meitat que estan subvencionats entre plans d'empleo tipus Empuju, Encuju, de serveis socials en subvencionen des de conselleria i alguns que sí que són personal propi de la mancomunitat. Uh-huh. I en quins treballs estan ara, quins són un poc el que està fent-se a dia de... Pues a dia d'avui en serveis socials anem de cap. De fet, ara, quan tinc cada cim, em vaig a una reunió amb la tècnic de serveis socials d'allí de la Mancomunitat, que té que proposar-nos a mi com a president i als dos vicepresidents algunes coses per a tirar-les avant. En joventut també estem ficant-nos al dia també en Cullera, perquè encara que Cullera té el tema de joventut propi, però al coordinar-nos sempre sumem i sempre traguem més benefici. En Sueca en tinc avui també des de joventut una reunió en el Departament de Joventut de Sueca i al final quan més ens coordinem en els pobles grans per a beneficiar els pobles menuts, sempre serà millor. I creus que és suficientment coneguda per tots els ciutadans, el ciutadà de a peu, no? La mancomunitat, què és el que fa, la gent té clar què és el que fa allí, com pot accedir? No, jo crec que no. Jo crec que és com un ente que està ahí i que la gent sap que existeix, però no té coneixement exacte del que fem o del que deixem de fer en la mancomunitat. Pot ser també siga perquè nosaltres som de Sueca i com he dit abans, que Sueca al final de la mancomunitat no trau el mateix profit que qualsevol altre poble. Però sí que hauríem de tindre una concepció més clara de quines són les institucions que ens poden beneficiar com a ciutadans i quines són les ferramentes que tenim nosaltres per a utilitzar en el nostre benefici, perquè al final, a voltes per desconeixement, ens trobem en alguna situació de desempart i n'hi ha moltes institucions i recursos al nostre abast que podríem aprofitar i per no saber-les no ho fem. Mm-hmm. Molt bé, Vladimir, doncs ens quedem amb aquestes paraules i res, tornar-te a donar l'enhorabona per este càrrec i moltes gràcies. Per el que queda encara per davant. Gràcies, Vladimir, per estar amb nosaltres. Gràcies.